Diumenge de Rams. Cançó a Mahalta, de Màrius Torres. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels, fent el mateix camí sota els mateixos cels. No podem acostar les nostres vides calmes. Entre els dos hi ha una terra de xiprers i de palmes. Entre els meandres grocs, de lliris, verds de pau, sento com si em seguís el teu batec suau i escolto la teva aigua, tremolosa i amiga, de la font a la mar, la nostra pàtria.